La Queralt somia truites i què? Tenia sempre el cap als núvols. I tothom li ho recordava. Queralt, tens el cap als núvols. I un dia d'aquests ja no tocaràs de peus a terra. Li deien tant i tant que un dia la Queralt ja no va tocar de peus a terra. Flotava a 2 dits del paviment i caminava lleugera a tot arreu. Allà el cel és verd maragda i les pedres de sucre són les illes de groc llimona enmig d'un mar de cotó. Allà les bèsties grosses hi caben en un didal i totes les margarides són altes com un campanar. A la seva família li feia gràcia al principi, però un dia la Queralt va començar a flotar fins que va tocar amb el cap al sostre. Perquè no volés, van decidir que sempre l'agafarien de la mà i d'aquesta manera sempre hi havia algú gran amb ella. El pare, la mare, la iaia, l'avi, la tieta, agafant-la de la mà perquè no marxés volant. Un dia, la senyora Jo ho sé tot i tu no, la veïna del primer tercera, es va trobar la Queralt i els seus pares a l'escala de casa i va aprofitar per dir-los 4 coses. N'estic segura, us ho puc certificar. La Queralt està malalta, té massa pardals al cap, és una somiatruites. I ja sabeu el que li pot passar, oi? Ja saps el que et pot passar, oi, Magda? I sense rumb? On vols anar a parar? Vés a saber com pots acabar.
Què necessites, bonica? El que et cal, bufona, és xarop de realitat. I des d'aquell dia, la Queralt va començar a prendre xarop de realitat. 3 cullerades al dia. I des d'aquell dia, la Queralt ja no va volar, però tampoc es movia. I calia agafar-la de la mà per anar d'aquí cap allà. La iaia Bàrbara creia que el que necessitava la Queralt eren pedres a les butxaques, no pas xarop de realitat. Sabeu, la iaia Bàrbara, quan era petita, li passava el mateix que la Queralt. Somiava, flotava i sempre tenia el cap als núvols. Un dia, cadascun dels seus avis li va regalar una pedra. Però una pedra qualsevol no. Una pedra carregada amb records perquè se les guardés a les butxaques. I des de llavors, la iaia Bàrbara portava aquestes pedres que mantenien els peus a terra i el cap als núvols. Queralt, avui no et donaré xarop de realitat, li va dir la iaia Bàrbara. Avui anirem a veure els avis perquè et donarem unes pedres perquè et posis a les butxaques i tinguis els peus al terra i el cap als núvols. Veuràs, les pedres en saben molt, fa molts anys que hi corren per aquest món. La iaia Bàrbara i la Queralt van sortir cap a casa dels avis Pere i la iaia Pilar. Pel camí, la iaia Bàrbara li va donar a la Queralt un cargol de pedra i li va explicar. Saps, quan jo era petita em vaig trobar aquest cargol enmig de la muntanya. Primer vaig pensar, segur que una bruixa ha agafat un cargol per treure's una berruga i l'ha convertit en pedra. Però no, el meu pare em va explicar que aquelles muntanyes fa molts i molts i molts i molts anys estaven sota el mar i és per això que eren plenes de fòssils dels animals que hi vivien. Cargols, cargolines, taurons i fins i tot tortugues. La Queralt començà a imaginar-se aquell oceà i s'imaginà que ella era una sirena que nedava entre taurons i que els pops deixaven anar dintre
tinta de colors i que ella, amb aquesta tinta, pintava els coralls de groc, taronja i blau. Els peus de la Queralt ja no tocaven el terra. I per acabar-ho d'adobar, va venir una ventada i se la va endur de la mà de la iaia Bàrbara. La iaia, en veure marxar la seva neta volant, va tancar els ulls i va començar a imaginar com quan ella era petita. A poc, la iaia Bàrbara va començar a flotar i el vent també se la va endur. Va agafar per la mà a la Queralt i li va dir: «Vinga, Queralt, ara només hem de planejar fins a casa de la iaia Pilar i el iaio Pere! Vinga!» Van entrar per la finestra. La iaia Pilar tenia els ulls com a taronges, no en tenia res i la iaia Bàrbara li va dir: «Tranquil·la, jo t'ho explico». I esclar, li va dir que la Queralt necessitava pedres a les butxaques per tenir els peus a terra i el cap als núvols i que calia que li portés una pedra amb record. La iaia Pilar va rebuscar i va tornar amb una caixa. La va obrir i a dins hi havia un guix. La iaia Pilar li va donar la pedra a la Queralt i li va explicar que aquella pedra de guix era màgica, que mai no es gastava i, a més, que tot el que dibuixés es faria realitat, seria veritat. La Queralt va agafar el guix i va començar a imaginar tot el que podria dibuixar. I ai las, ja la teníem un altre cop amb el cap al sostre.
la iaia Pilar va cridar al iaio Pere. Pere! Porta una escala que la Caral torna a estar al sostre! Ah, i una pedra amb record! L'avi Pere va tornar amb l'escala i amb una pedra plana i rodoneta, però el record no l'havia trobat. Em sembla que el record s'ha quedat a la mina dels records perduts, va dir l'avi Pere. La iaia Pilar va explicar que des de feia uns dies l'avi Pere, cada cop que no se'n recordava d'alguna cosa, deia que estava amagat a la mina dels records perduts. La Caral des del sostre va dir: jo sé per on s'entra! I amb el guix va dibuixar l'entrada a la mina. A l'instant es va fer realitat. Les dues àvies i l'avi van pujar per l'escala, van agafar de la mà a la Caral i van començar a entrar en aquella mina. Les parets eren blanques i rosades perquè era de sal. I van caminar i caminar per galeries i per més galeries fins que es van trobar ben perduts. Esteu ben perduts, oi? Van sentir una veu al seu darrere. Es van girar i van veure un talp amb casc de miner i pantalons. Seguiu-me que us portaré a on es troben els records del Pere. El talp els va acompanyar fins a una galeria on gairebé tocaven amb el cap al sostre. Només entrar, l'avi Pere va obrir els ulls com si s'acabés de despertar. Oh! Són aquí! Tots els meus records! Són aquí! Però el talp els va dir: per recuperar el record d'aquesta pedra rodona, caldrà picar pedra. Els va donar un pic i van començar a fer feina. Cal pica pedra, pica, pica. Cal pica pedra, pica, pica. Cal pica pedra, pica, pica. Amb paciència, amb paciència. Cal pica pedra, pica, pica. Cal pica pedra, pica, pica. Cal pica pedra, pica, pica. Amb paciència, amb paciència. Cal pica pedra, pica, pica. Cal pica pedra, pica, pica. Cal pica pedra, pica, pica. Amb paciència, amb paciència. Val la pena. Per fi! Ja tenien el record de la pedra rodona. L'avi va començar a recordar. Era una pedra saltarina. Una vegada va aconseguir que fes 7 salts seguits sobre l'aigua de la riera. Mireu, quan érem petits jugàvem a fer saltar pedres al riu. Però jo no aconseguia fer-ne saltar ni una i els altres se n'en reien. Però un dia el riu em va xiu-xiuejar. Vaig sentir que el riu em cantava. Vaig veure una pedra rodona, llisa. Brillava. La vaig agafar. I de tan lleugera.
vaig agafar-la. Realment era lleugera. Els altres nens es van quedar bocabadats. L'avi Pere li va donar la pedra a la Queralt, que se la va guardar a la butxaca, però encara flotava. Encara li faltaven més pedres a les butxaques. El Tap els digué que ell els podria ajudar, que era un expert en pedres i roques i que els acompanyaria a explicar-los totes les històries, perquè, clar, les pedres n'amaguen moltes d'històries. Fa molts anys que roden per aquest món. I els va acompanyar a conèixer camins, rieres, rierols i totes les muntanyes de la comarca. Una hiena, un hipopòtam, una cova plena d'animals de les cavernes, ossos i lleons, cérvols i cavalls, llops, bisons i bous, feres, porcs, senglars. Carregol de mar, un tauró, una pedrera, un mar assecat de coralls i blanca arena, eixos i guixots, les mines de sal, barraques de vinya i pous de glaç. Malgrat totes aquelles històries, la Queralt encara es trobava a un pam del terra. Li faltava una pedra, la pedra de l'avi Manalet. L'avi Manalet havia mort quan la Queralt era petita. La iaia Bàrbara li va explicar. Saps, Queralt, l'avi Manalet no explicava gaires coses. Ell sempre estava feinejant d'aquí cap allà, treballant a l'hort, traient patates, recollint tomàquets i repartint albergínies a qui en volia. Però un dia va venir i em va fer un joc. Em va ensenyar els 2 punys tancats i em va dir, tria. Jo vaig triar una mà, la va obrir i a dins
hi havia una pedra en forma de mig cor. Per a tu, em va dir. Llavors va obrir l'altre puny. Hi havia una altra pedra en forma de mig cor. Avui, collint patates de l'hort, les he trobat. 2 pedres, que en són una. La iaia Bàrbara va treure de la butxaca la mà tancada i la va obrir. Allà hi havien 2 pedres lligades amb cordillet formant un cor i li va donar a la Queralt. La Queralt les agafà i se les guardà a la butxaca. A poc descendí fins a tocar de peus a terra. La Queralt ja no flotava. Ja no necessitava xarop de realitat. Ara sabia moltes històries de la seva terra. Ara les podria dibuixar sempre que volgués. Ara sabia picar pedra. Ara sabia que les coses les havia de fer amb el cor. I d'aquesta manera, la Queralt Somiatruites i què? Tingué sempre el cap als núvols. Ja no calia xarop de realitat. Ja no calia que ningú l'agafés de la mà perquè tenia pedres a les butxaques, carregades amb records. I caminava lleugera per tot arreu.